va començar una mica estrany, és a dir, em van trucar i em van dir que en una botiga de música d'aquí a Olot hi havia un anunci amb un paper que deia cantant, busca pianista per concerts, concursos, actuacions, el que sigui. Jo vaig dir, doncs som-hi, truquem. Vaig trucar i era ella. I vàrem quedar, vàrem provar a veure si musicalment ens enteníem i mira, i d'això ja fa 3 anys, hem fet bastants concerts, bastants casaments, bastantes actuacions, a Olot, fora d'Olot, i la cosa sembla que pinta bé. Ja ens coneixíem de que jo tocava el piano i ella havia vingut a fer algunes substitucions al lloc on jo tocava, i de fet jo ja havia pensat en trucar-lo, però tampoc no tenia el seu número, i vaig posar l'anunci i mira, vaig tenir sort. Bueno, composar no és lo nostre, és a dir, nosaltres el que fem és interpretar. Ella canta òpera, canta lied, canta tot el que vulguis, jo toco sol, toco el que vull també. I res, i ara hem tingut la sort de poder fer el concert aquest el dia 21 d'abril. Es farà a l'església de Sant Esteve a les 6 de la tarda, amb un repertori, per la meva part, és un repertori de tot de música espanyola. Toco Manuel de Falla, Granados i bueno, Turina també. El nostre format de concert és un concert bastant peculiar, perquè de concerts de piano sol n'hi ha molts, de piano i cant n'hi ha molts. Però nosaltres fem un pack, fem un 2x1. Començo jo tocant sol, s'incorpora ella, canta, després torno jo sol, vull dir que per al públic és bastant, bastant variat. Jo canto òpera i lied, d'òpera tinc obres de Rossini, Mozart i Donizetti, i de lied tinc òperes de Granada, tinc àries de Granados, de què més? De Donodi i bueno, Aves Maries, Aves Maries, la de Schubert i la de Gounod, i ja està, més o menys, una mica per sobre. Sí, bé ser això. Tenim altres coses, no concerts, tenim casaments, i llavors estem intentant passar programes a altres sales, a altres llocs, per mirar si ens poden sortir més concerts. Aquí a Olot en solem fer un cada any. L'any passat en vàrem fer una a l'Orfeó i va ser un gran èxit, fonament total, vull dir, la gent va quedar supercontenta, i ara en fem un altre. L'any que ve tenim pensat de fer-ne un al teatre principal. Però no volem fer tampoc molts aquí a Olot, és a dir, un cada any, perquè la gent, si no, també es cansa. Tenim pensat de fer-ne fora d'Olot, tipus Girona, Figueres, Banyoles, estem enviant proposta de concert, joventuts musicals, etc. I a veure si hi ha sort.